Un referent polític històric o actual? Històric, des de fa molts anys havia sigut Jordi Pujol, pel que havia representat per Catalunya, que ens feia sentir orgullosos, i ara indiscutiblement Sílvia Oriols, per la seva valentia i per la manera d'exposar els problemes que preocupen a moltíssima gent. Et sents enganyat pels líders del procés? Moltíssim, moltíssim, perquè estàvem en un moment històric crucial, on la gent estava disposada a rebre el que va rebre durant l'1 d'octubre i estaven disposades a qualsevol cosa per arribar a terme, i al final ens van trair, i això ho pagarem durant molts anys perquè l'estat espanyol no ens ho perdonarà. La teva principal preocupació política? N'hi ha moltes. Per això precisament m'he involucrat. La principal jo crec que és la corrupció i tot aquest mitjà de modus vivendi de molta gent amb aquestes guinguetes que han creat per viure del diner públic. També em preocupa moltíssim l'educació, el baix nivell educatiu, la sanitat, la seguretat, la immigració il·legal, tots els problemes que la majoria de persones veuen en el seu dia a dia. Catalunya ha de declarar l'emergència demogràfica per la baixa natalitat? Sense cap mena de dubte. Segurament, si en comptes d'ajudar amb milions d'euros a mig món haguéssim destinat una partida a ajudar a les famílies d'aquí que volien tenir fills, segurament ara no estaríem en la situació que estem. Equip de futbol preferit? Bé, de tota la vida ha sigut el Barça, molt fanàtic del Barça. Sí que és cert que amb l'aparició del Girona doncs ara tinc el cor dividit, però continuo sent molt del Barça i molt del Girona. Lloc ideal per anar de vacances? Home, lloc ideal, sens dubte, ho podeu veure aquí, al Port de la Selva. Penseu que és un poble que, tot i ser turístic, encara manté molt l'essència de poble. El tipus de gent que hi estiueja és gent de segona residència, famílies que estiuegen de moltes generacions i gent que paga molts diners per estar aquí. Jo tinc la sort de poder-hi viure. Un llibre o disc que t'hagi marcat? Disc, n'hi ha varis. Older, de George Michael, que era als anys 90. Després una cançó que em va marcar molt va ser Still Got the Blues, de Gary Moore, que això em recordo els primers anys dels meus estudis a la Universitat de Girona. I als anys 90 també els grups catalans, Sopa de Cabra, Pet, Sau, Sang Traït. Un plat preferit? Plat preferit? 3, sens dubte. Arròs amb llongan, vieires i filet de vedella. Una frase o lema que t'acompanyi? Mira, un lema que m'acompanya de fa molts anys és, que fins i tot l'he tingut de perfil a les xarxes i encara em penso que el tinc al WhatsApp, és: corregeix el savi i el faràs més savi, corregeix l'ignorant i el faràs el teu enemic. Per tu són més objectius els mitjans de comunicació tradicionals o les xarxes socials? Ara mateix no hi ha cap dubte. Els mitjans tradicionals subvencionats parlen única i exclusivament de que es posa qui paga. Sí que és cert que les xarxes algunes coses s'han de comprovar abans, però és molt més objectiu perquè les xarxes al cap i a la fi transmeten el que la gent viu el dia a dia al carrer.